12 del migdia i la pluja transforma l'esbarjo en una improvisada sala de ball. Tot i l'estretor del lloc, els ritmes mediterranis de la banda de Vinaixa van fer aixecar unes quantes parelles. Entre els passadissos i les butaques intentaven seguir el sac de gemecs de l'Enric Montsant, el compositor i líder de la banda. Després que algunes parelles tímides trenquessin el gel, la resta es va adonar que no havien anat al cinema ni al teatre, sinó que havien anat a ballar. Tot plegat, un espectacle ben curiós. La banda de Vinaixa porta 10 anys apropant la música folk tradicional del nostre país i de la Mediterrània, sense oblidar els balls d'embalat, el pasdoble, la polca, la mazurca o el vals, totes passades pels sedars de l'acordió, la gralla, la tarota o el sac de gemecs. Uns balls que van convertir els cinemes d'Esbarjo Verdi de Cardedeu en un embalat de festa major, en una plaça de poble on, malgrat l'espai, la música va despertar l'ànima més esbojarrada de tots.